Il·lustríssims veïns i veïnes de Barcelona. Qui coneix millor les escoles públiques que els seus alumnes? O les instal·lacions esportives que els equips que hi juguen? O els horts urbans que la gent que en tenen cura? L'Ajuntament de Barcelona posa en marxa els primers pressupostos participatius en els quals els veïns i les veïnes podran proposar i decidir en què s'inverteixen els barris, un total de 75 milions d'euros. Il·lustríssimes veïnes i veïns, decidim Barcelona.